Estic ara amb tot aquest món dels ajuts de la dependència, que realment no són fàcils de... Bueno, primer d'entendre, que és un puzzle. I segon, una vegada que ja ho has entès, a veure les limitacions. La paperassa que s'ha de posar. No vull ni imaginar-me una persona gran que acompanya el seu marit o a la seva dona en una situació de dependència. És el testimoni de Violeta Quiroga, qui ara està immersa en el laberíntic procés d'obtenir la dependència per a la seva mare. El primer que ha trobat en aquest camí és el col·lapse dels serveis socials. Serveis socials del meu barri està absolutament col·lapsat. És a dir, han hagut que subcontractar serveis ara amb empreses del tercer sector o empreses per tramitar tota la dependència. He passat per 6 treballadores socials i encara no conec la de treballadora social de serveis socials. Ocupen el 13è lloc en la llista d'espera per obtenir una plaça pública en un centre de dia. Per això moltes famílies recorren a entitats com Fundació ACE per buscar acompanyament i agilitar processos. Em sento molt acompanyada, no? La formació de la Fundació per explicar-nos els tipus de malalties i també el futur de les persones que cuidem. No? És un realisme molt... Bueno, crec que és important, però també des de la cura del cuidador. I és que començar l'estimulació quan abans millor pot estabilitzar pacients com en aquest cas. La mare el divendres li deia a la neuròloga com et sents, no? I era de les poques vegades que ara li va fer escriure estic bé, estic alegre.